I des d'avui, Facebook informa els seus usuaris espanyols de les aplicacions que usen i de la informació que permeten que s'accedeixi. D'aquesta manera, els usuaris poden decidir si eliminen o no les aplicacions. També ha d'informar de si les dades personals dels usuaris s'han vist compromeses en el cas de Cambridge Analytica, la consultora britànica que ha utilitzat informació de 87 milions d'usuaris de tot el món per afavorir la campanya de Donald Trump. Aquí a Espanya, més de 137.000 persones estan afectades per aquesta filtració de dades.